Hola a tots i totes. Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Lluís Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem. Benvinguts a aquest vídeo sobre l'accés a formació professional bàsica. Ens introduirem a continuació en qüestions bàsiques que espero que us ajuden a entendre tant la formació professional bàsica com els requisits i la forma d'accés. Acompanyeu-me! Els cicles formatius de formació professional constitueixen una sèrie de fases acadèmiques que tenen com a finalitat principal, d'una banda, la inserció laboral de joves i, d'altra banda, l'especialització professional en els diferents àmbits empresarials. Aleshores, què és important saber de la formació professional bàsica? En primer lloc, tots els cicles formatius tenen una durada de 2 cursos acadèmics, que en hores són unes 2.000. Dins d'aquesta formació i d'aquestes hores, sempre s'inclouen pràctiques en empreses de la branca de coneixement corresponent al cicle formatiu que s'està cursant. És a dir, si faig un cicle de perruqueria i estètica, les pràctiques les realitzaré a establiments d'aquesta branca laboral, perruqueries, gabines d'estètica, gabines de manicura, pedicura, maquillatge... Però si faig un cicle, per exemple, de serveis comercials, faré les pràctiques en comerços, tendes, punts de venda, etc. En segon lloc, és imprescindible conèixer quins tipus d'assignatures tindré si vull fer una FPB. Si hem vist altres vídeos del canal relacionats amb formació professional, ja sabem que les assignatures que coneixíem en l'ESO, a FP, s'anomenen mòduls. Dins d'aquests mòduls hi han de 2 tipus. D'una banda, mòduls professionals, és a dir, mòduls específics que ens preparen per a possibles treballs relacionats amb el cicle. Aquests mòduls estaran compostos per àrees de coneixement teòric-pràctic i tenen com a objectiu l'adquisició d'habilitats professionals, personals i socials. D'altra banda, tenim mòduls comuns a tota la formació professional bàsica i apareixeran a tots i cadascun dels cicles. Entre els mòduls comuns trobem el de FOL, Formació i Orientació Laboral, i els mòduls de Ciències Aplicades i Comunicació i Societat, que estan encaminats a desenvolupar les activitats d'aprenentatge permanent, donat que s'han d'assolir competències generals en comunicació i en ciències. Molts alumnes em pregunten quins continguts han de cursar en aquests 2 mòduls. D'una banda, al mòdul de Ciències Aplicades s'estudien matemàtiques i ciències, i al mòdul de Comunicació i Societat s'estudia castellà, valencià, anglès i ciències socials. I atenció, perquè més endavant veurem com d'importants són aquests 2 mòduls. I on queda ubicada la FP bàsica? Si mirem el diagrama que he incorporat ací baix, podem veure com la FPB està situada a la part superior dreta, just a un nivell similar a l'ESO. I si ens fixem, veurem que hi ha una fletxa blava que surt des de l'ESO, concretament de l'espai entre segon i tercer, i que a més creua una capseta morada on especifica de 15 a 17 anys. Així que recordem-ho bé, perquè després parlarem de l'accés. D'una banda, també veiem 2 fletxes, una roja i l'altra blava, que surten cap a baix, indicant les possibilitats més comunes que tenim una volta finalitzem el títol. Una dirigida cap al món laboral, la roja, i l'altra cap als ensenyaments professionals de grau mitjà en blau, tot i que no són les úniques possibilitats, i més endavant també ho veurem. Continuem. Com puc accedir a la FPB? Mireu, si comencem amb les qüestions més específiques, per accedir a la FPB hem de mostrar un poc d'interès per l'accés al món laboral o a algun àmbit professional en concret. I això és imprescindible. Per tant, és possible que els vostres instituts us demanin una actitud de treball, almenys que demostri als professors i professores, i especialment al vostre tutor o tutora, que us mereixeu poder anar a fer aquesta formació. La normativa al respecte ens diu que poden sol·licitar plaça per a cursar formació professional bàsica l'alumnat que complisca simultàniament els següents requisits. 1.
tenir 15 anys o complir-los durant l'any natural en curs i no excedir els 17 anys d'edat en el moment de l'accés. 2. Haver cursat el primer cicle d'educació secundària obligatòria, és a dir, primer, segon i tercer d'ESO, ja que el cicle són els tres cursos. O, excepcionalment, haver cursat el segon curs d'educació secundària obligatòria. Des de primer no és possible accedir. El tercer requisit és haver estat proposat per l'equip docent, els pares o tutors legals vostres, per a la incorporació en aquests cicles formatius. A més, heu d'aportar el Consell Orientador. I el Consell Orientador és un certificat que acredita la proposta de promoció de curs, de l'accés a programes de reforç, propostes de repetició de curs i, fins i tot, les incorporacions a un cicle de formació professional bàsica com és aquest cas. Aquí, Consell Orientador l'ha de fer el teu tutor o tutora. I la proposta s'ha de debatre entre els professors que et donen classe per a decidir si és favorable o no. Així que, d'una banda, avisa el teu tutor o tutora el més aviat que pugues i fica't en contacte amb el Departament d'Orientació del teu institut perquè et tinguin en compte i ho preparen com a més prompte millor. Sols hi ha un supòsit on no has d'aportar tu el Consell Orientador, però sí un consentiment familiar, i és en el cas en què el cicle formatiu que vols cursar estiga al mateix centre on estàs fent l'ESO, perquè en aquest cas el centre ho ha de fer d'ofici. Malgrat això, pregunta-ho bé en la secretaria del teu institut i evita després possibles sorpreses. D'altra banda, si no tens els requisits, la normativa també dona la possibilitat i podran accedir també a cicles de formació professional bàsica les persones que superen els 17 anys i que no estiguen en possessió d'un títol de formació professional o de qualsevol altre títol d'estudis secundaris, però sempre que hi hagi disponibilitat de places. Parlem ara de la prioritat d'accés. Quan emplenem la sol·licitud d'accés a FPB, hem d'emplenar fins a 5 cicles formatius o centres com a màxim. Aleshores, pot ser que ens donen plaça el primer que hem elegit o tal volta no. Per això és important saber quins són els criteris per a distribuir les places als instituts i pensar un poc en les nostres possibilitats. En primer lloc, es tindrà en compte l'alumnat de 16 anys que es complisca fins al 31 de desembre del mateix any. I dona igual quan vegis este vídeo. Si fa 16 anys en guany, estàs al primer nivell de prioritat. En segon lloc, alumnat de 15 anys complits en guany. I en tercer lloc, alumnat de 17 anys, complit també enguany, així que revisa bé per si és el teu cas. En quart i últim lloc, es tindrà a l'alumnat desescolaritzat major de 17 anys. I què vol dir desescolaritzat? Que és allò que m'he quedat pensant. Desescolaritzat serà aquell que durant el curs anterior al d'inici del cicle de FPB no hagi estat matriculat en cap centre docent cursant l'ESO. És a dir, si vol fer un cicle el curs vinent a aquest en el que estem, no ha d'estar matriculat en cap institut. Però, i si n'hi ha un empat o massa gent presenta les sol·licituds? Com es decideix qui entra i qui no? A veure, doncs en aquest cas, l'administració sorteja una lletra cada any que permet fixar tant l'ordre de participació en una prova selectiva, com podrien ser oposicions, com per a resoldre casos d'aquest tipus, com serien els empats. En resum, tenint en compte l'ordre de prioritat, hem de pensar en quin lloc estem en primer lloc, segon lloc o tercer lloc, i ser realistes sobre les possibilitats que tenim d'accés a alguns cicles que tenen molta demanda. I quan acabeu la FPB, després dels 2 anys, quin títol teniu? Què podeu fer? Bé, tot i que faré un vídeo al respecte de l'avaluació en formació professional més endavant, us avance que per aconseguir el títol de FPB heu de tindre avaluació positiva, és a dir, aprovar tots els mòduls dels 2 cursos. Per aconseguir-ho disposeu de 4 convocatòries, però tota aquesta informació la tindreu, com us he dit, a un vídeo específic més endavant. En el cas, quasi segur, d'aconseguir passar tots els mòduls i aprovar també els períodes de pràctiques, aconseguireu el títol professional bàsic de l'especialitat triada. Amb aquest títol podeu accedir al món laboral o continuar els estudis de formació professional a un cicle formatiu de grau mitjà de la mateixa família professional o d'una altra família relacionada amb ell. I segur que hi ha gent que està pensant,
i el títol d'ESO? Jo he escoltat que molts podem traure l'ESO en la FPB. Jo tinc una amiga que va fer l'FP bàsica i va obtindre el títol de l'ESO. Bé, d'acord, és possible obtindre el títol de l'ESO, però no és automàtic i no sempre ocorre. Hi ha una resolució del 30 d'octubre de 2017 on s'estableix la possibilitat d'obtindre el títol de l'ESO derivat de l'obtenció del títol d'FPB. I aquesta normativa permet que els diferents instituts determinen els criteris i les condicions que s'han de donar per a poder optar a rebre també el títol d'ESO. Principalment, s'ha de valorar si l'alumne o alumna ha assolit els objectius i les competències mínimes de l'ESO mitjançant els mòduls de Ciències Aplicades i de Comunicació i Societat, des que us vaig dir abans que eren molt importants. Tant en primer com en segon curs, a més, s'han d'haver superat tot el cicle formatiu satisfactòriament. Ara, sols ens queda decidir què puc estudiar. Són moltes les preguntes que ens fem a aquesta diapositiva, però totes tenen una resposta senzilla si sabem on trobar la informació. En primer lloc, hem de pensar dins de la quantitat de cicles formatius de FPB que hi ha, quins m'agraden més o menys, ja que això serà clau. Després, hem de conèixer el nostre entorn i les seves possibilitats. No en totes les poblacions hi ha cicles de FPB o tal volta que hi ha a la meva zona no m'interessen gaire. Aleshores, està bé conèixer els cicles de poblacions properes a les que siga fàcil desplaçar-me cada dia per tal d'estudiar. I amb aquestes dues idees, on podem trobar la informació sobre cicles formatius? Mireu, en la descripció del vídeo us deixo també aquest enllaç que podeu veure en pantalla. Però si us dona problemes, podem buscar aquestes paraules als cercadors d'internet i si les fiquem totes, segur que encertarem. GVA, que és l'acrònim de Generalitat Valenciana, CIC, Conselleria d'Educació, Cultura i Esport, i després Oferta Formació Professional Bàsica. Ale, va, anem al navegador a veure quina informació trobem al respecte. Bé, doncs ja estem així. Com vos he dit, hem escrit en la barreta de per a cercar del nostre navegador les paraules GVA, CIC, Oferta Formació Professional Bàsica. Seguida, se'ns obrin una sèrie de pestanyetes i bé aquesta o bé aquesta ens duran directament a la pàgina que ens interessa. Mireu, aquesta és l'oferta de títols de formació professional bàsica a la Comunitat Valenciana. Estan agrupats per famílies professionals. Aquesta primera columna conté totes les famílies professionals que hi ha a la Comunitat Valenciana. Així que vosaltres hauríeu d'entrar i anar mirant un poquet les diferents famílies professionals i els cicles formatius que existeixen per a cadascuna d'aquestes famílies professionals. Bé, si jo ja tinc decidit el meu cicle formatiu, o n'hi ha dos o tres que m'agraden, què he de fer? El que us aconsello és que piqueu en el cicle formatiu que us interessa, per exemple, en aquest d'informàtica d'oficina, i us hi accediu a la pàgina sobre el cicle concret d'informàtica d'oficina. Ho teniu així, a la part dreta ho fica, d'acord? A més, ens diu a quina família professional pertany, administració i gestió, i ens dona molta informació. És una informació molt tècnica, apareix un reial decret, que és la normativa que regula on apareix especificat aquest cicle, el currículum del mateix, l'horari i on es realitza. Abans de picar en aquestes pestanyes, mireu, coses importants. Així teniu, en primer lloc, quines ocupacions es pot exercir. És a dir, ens diu tots els treballs per a que ens preparen en aquest curs o cicle formatiu. En segon lloc, ens diu els mòduls professionals, les assignatures que anem a tindre, tant en primer curs com en segon curs. Així doncs, tindrem ofimàtica, muntatge i manteniment de sistemes i components informàtiques, després els mòduls comuns, des que ja hem parlat anteriorment, Ciències Aplicades 1 i Comunicació i Societat 1,
tutoria i formació i orientació laboral. Això en primer, i en segon, aquestes altres assignatures. Fixeu-vos que continuem tenint ciències aplicades, comunicació i societat, formació i orientació laboral, però a més s'afegeix ja en segon la formació en centres de treball, és a dir, les pràctiques. Així ens dona informació, com s'accedís, el títol, etc, etc. Tot això ja ho he anat comentant jo, però fixeu-vos que així sí que ens parla un poquet, diu, este títol tindrà preferència per a l'admissió a tots els títols de grau mitjà de les següents famílies professionals, informàtica i comunicació, administració i gestió o comerç i màrqueting. Vol dir que si després vull fer un grau mitjà d'una altra família no puc? No. Però el que ens diu és que si volem accedir concretament a aquestes famílies, doncs tindrem un poquet de prioritat respecte a alumnat que ve de cursar altres cicles formatius que no tenen aquesta prioritat. Bé, tornem a la part superior de la pàgina i tenim que es diu currículum, horari i on es realitza. Comencem per l'horari. L'horari que ens dona no és un horari real, no ens van a dir ja quines hores o a quines hores vaig a classe, ni tan sols si el cicle formatiu s'imparteix de matí o de vesprada. El que ens dona és una aproximació de quantes hores a la setmana vaig a tindre cadascuna d'aquestes assignatures en primer curs i en segon curs. Si n'hi ha assignatures, fixeu-vos que tenim fins a 10 hores per setmana, 9 hores per setmana, així en aquest costat, ofimàtica, altres que tenen menys hores, per exemple, formació i orientació laboral, sols té una hora a la setmana i una hora a la setmana, tant en primer com en segon. També ens diuen, per exemple, que la formació en centres de treball, és a dir, les pràctiques, tenen una durada de 240 hores. Bé, tornem enrere. Respecte al currículum, el que ens diu en la pàgina és, ens passa al decret 185, val, que és la normativa on s'estableixen 20 currículums de formació professional bàsica en l'àmbit de la Comunitat Valenciana. Hauríem de buscar el nostre títol i així ens dona algo més d'informació. Però és tan farragós que gairebé no ens fa massa falta. El que sí que ens importa és això. On es realitza? És molt important saber, com vos dia justet a l'última diapositiva, on puc anar a cursar aquest cicle. Mireu, n'hi ha un cercador que ens dona la possibilitat de cercar tota l'oferta a la Comunitat Valenciana o per províncies. Anem a anar per províncies. Anem a anar a la província d'Alacant i anem a buscar, ens diu també que podem cercar o fer una selecció entre públics, privats o tots. Anem a veure tots i anem a veure a on puc cursar aquest cicle. Mireu, aquesta és tota l'oferta formativa sols a la província d'Alacant. Aleshores, el que s'interessa també és veure en aquesta columna, on fica localitat, d'on soc jo i quins instituts n'hi ha prop de la meva localitat. Per exemple, si jo soc d'Elx, aquests tres seran els cicles formatius informàtica i comunicacions d'informàtica d'oficina que s'imparteixen a Elx. Així doncs, en l'IES l'Assumpció de Nuestra Senyora, a l'IES Nid de l'Albà i a l'IES Tirant lo Blanc, tots tres públics, s'impartirà aquest cicle formatiu. També, si voleu veure'ls en el mapa, per a saber si estan prop o lluny del vostre domicili, així en el mapa ens donen tots els cicles formatius a la província d'Alacant d'informàtica d'oficina. Anem a veure, vaig acostant-me en ells i tinc així, a l'IES l'Assumpció, així tinc l'IES número 18, que és el Nid de l'Albà, i així tinc l'IES Tirant lo Blanc. Aleshores, si tal volta jo soc de Crevillent i no m'agafen en el número 21, en l'IES Masia Avellà, però puc vindre per la carretera perquè són poques quilòmetres, podria tractar d'anar a estudiar al Tirant lo Blanc o d'estudiar al Nid de l'Alba. També ens ho permetria. També podem anar buscant a veure si n'hi ha més poblacions pròximes o no. Això ajuda molt, Bé. Doncs ja hem vist com funciona el cercador i la taula de l'oferta de formació professional bàsica a la Comunitat Valenciana. Tota aquesta informació que us he ensenyat en concret sobre el títol d'informàtica d'oficina podem trobar-la de qualsevol dels títols. Aleshores, si us interessa un o més,
aneu buscant, aneu picant, aneu obriguent les pàgines, veieu on es realitzen, quins són els treballs que ens poden oferir, quines són les assignatures, i així preneu la decisió que siga més profitosa per a vosaltres. Ja hem tornat a la nostra presentació i ja estem a punt d'acabar. Si ja tenim clars quins són els cicles formatius que ens interessen i hem preparat una llista de centres on podem cursar-los, amb la informació de la web de la conselleria que us acabo d'ensenyar, una volta s'obri el termini d'admissió ja podrem fer la sol·licitud. Així doncs, tot i que cada any aniré pujant un vídeo específic del procediment per ajudar-vos a fer el procés pas a pas, hem de tindre tres coses preparades. En primer lloc, una adreça de correu electrònic a la que puguem accedir fàcilment. Si no en teniu, en acabar aquest vídeo us recomano que us feu una. En segon lloc, tindre a la mà la vostra identificació, el DNI o el NIE si sou estrangers. I com que a més, quasi segur que sou menors d'edat, la documentació dels vostres pares, mares o tutors legals. Per acabar, si teniu el carnet del vostre institut o algun document on aparega el vostre NIA, número d'identificació de l'alumne, tot i no ser obligatori, pot ser recomanable. Junt a aquest vídeo d'ajuda per emplenar la sol·licitud, afegiré el calendari d'admissió de l'any que estiguem fent el procediment, per a que us prengueu nota i no si us passen els terminis. Amb tot això, sols em queda comentar dues idees més. Una. Si heu emplenat els impresos, aneu amb compte amb els terminis per a dur la documentació. I en segon lloc, no vulgueu fer trampes enviant diverses sol·licituds a diferents instituts, perquè les duplicitats s'anulen entre elles i us podeu quedar fora del procés. I sobretot, no tingueu vergonya de preguntar als funcionaris dels instituts, als conserges, als administratius. No deixeu de passar per els departaments d'orientació acadèmica i professional dels vostres instituts a demanar informació. I fins i tot pregunteu als vostres tutors o tutores que també poden ajudar-vos. I si encara, tot i això, no sabeu a qui recurrir, podeu deixar-me comentaris a la descripció d'aquest vídeo, si baix, i jo tractaré de resoldre-los el més aviat possible. Bé, doncs, fins així aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat!